Per acabar aquest conjunt d'exemples, l'últim que veurem és, com a continuació de l'exemple anterior, la transmissió d'un fitxer. De fet, a la transparència adjunta teniu també les dades d'aquest fitxer i la idea que ens demana en aquest cas és quan triguem a transmetre tot el fitxer des d'A fins a C. Bàsicament, també ens diuen que per cada paquet que rep, anem a tornar a dibuixar la xarxa, així ho podem contextualitzar tot. En aquest cas, des d'A enviem paquets de dades fins a C i C contesta amb una ACK, amb un paquet que reconeix que ha rebut el paquet anterior, que són paquets de dades. Tenim un fitxer aquí que té una capacitat, que té un tamany FL de 1 per 10 a la 9 bytes. Recordeu que un byte no és més que 8 bits, per tant el tamany d'aquest fitxer en bits serà 8 gigabits. D'acord? I ens demanen això, quan trigarem a transmetre tot aquest fitxer des d'A fins a C, tenint en compte que per cada paquet que rep C ens envia una ACK i quan A rep aquest ACK envia el següent paquet. D'acord? Doncs per resoldre aquest exemple, aquest problema, tornem a fer un dibuix, igual que abans, intentem veure com funciona el sistema. Igual que abans, tenim el node A, tenim el router, tenim el node C. Dibuixem el temps amb un eix vertical i agafem un valor de referència on enviem el primer paquet. En aquest cas, aquest paquet s'enviaria per l'enllaç 1, això seria enllaç 1, això seria l'enllaç 2, es processa en el router i s'envia cap a C. Què fa C un cop rep aquest paquet? Hem dit que contesta amb una ACK. Per tant, el que faria, en el sentit contrari, enviar aquest paquet de reconeixement, que com podeu veure en les transparències, si aquest paquet eren 12.000 bits, aquest paquet d'aquí són només 120 bits, simplement per poder reconèixer que aquest paquet s'ha rebut bé. Aquest ACK s'envia en direcció contrària, primer passa pel router, on també es processa, i després s'envia un altre cop cap a A, on també es processa. Per tant, en aquest punt d'aquí, tenim que A és conscient que el paquet que ha enviat abans s'ha rebut bé i, per tant, pot començar a transmetre un segon paquet. Si això era el paquet 1, això també era el paquet 1, ara començaria a transmetre el paquet 2. I així anar fent. Per tant, per poder respondre quant de temps trigaria a transmetre tot aquest fitxer, necessitem dues coses. Primer de tot, saber quant de temps necessitem per cada paquet. I en aquest cas, aquest temps és des d'aquest punt d'aquí fins que A sap que el paquet que ha enviat s'ha rebut bé. Què hauríem de fer? Sumar aquest terme d'aquí, sumar aquest d'aquí, això és el temps de propagació sobre l'enllaç 1, el temps de transmissió sobre l'enllaç 1, temps de procés al router, temps de transmissió a l'enllaç 2, a les dades, temps de propagació sobre l'enllaç 2, temps de procés a l'enllaç 2, i repetir tot el mateix sobre l'ACK. Temps de transmissió de l'ACK, temps de propagació de l'ACK, temps de procés de l'ACK en el router, temps de transmissió de l'ACK a l'enllaç 1, temps de propagació de l'ACK a l'enllaç 1 i temps de procés en el node A. Fixeu-vos que els temps de propagació són independents del tamany del paquet, per tant, en aquest cas, aquest valor d'aquí serà exactament igual
el valor que tenim aquí. És a dir, aquest interval d'aquí serà el mateix que tenim aquí. I de la mateixa manera, aquest interval d'aquí serà el mateix que aquest interval d'aquí. D'acord? Podríem escriure tots els diferents termes, però bàsicament és repetir exactament el mateix que hem vist abans, però tant pel paquet com per la CK. En tot cas, si tenim el temps d'un paquet i ens demanen el temps que necessitarem per transmetre tot el fitxer, l'altra cosa que necessitem saber és quants paquets hem d'enviar. Això seria el temps per enviar un paquet i podem anomenar n el número de paquets que ens cal enviar. Si la imatge té 1 gigabit i cada paquet té una longitud de 12.000 bits, però dels quals 200 són de capçaleres, vol dir que només 10.000 són de dades, el número de paquets es calcula com el tamany del fitxer dividit per el tamany de les dades de cada paquet. Aquí un error molt típic és dividir pel tamany total. Simplement aneu en compte i sigueu conscients que només s'ha de dividir el tamany de les dades. Si fem aquesta divisió, en aquest cas és senzilla, són 10.000 bits del tamany de dades i 1 gigabit perdó, 8 gigabits, és a dir, 8.000 milions de bits del tamany del fitxer. Això ho podem simplificar i ens queda la xifra de 800.000 paquets. Fixeu-vos que 8 gigabits pot ser un tamany d'una pel·lícula o qualsevol fitxer d'aquest estil i això implica transmetent paquets de dades de 10.000 bits que hem de transmetre amb 800.000. Per tant, com calcularem el temps total de transferència? Simplement multiplicant el retard d'un paquet pel número de paquets que tenim. I amb això ho tindrem. Imagineu-vos que aquest retard d'aquí és al voltant de mig segon. Això vol dir que multiplicat per aquest valor d'aquí pot ser que ens doni uns quants milers de segons i a la pràctica això vol dir unes quantes hores, o pot voler dir unes quantes hores. Per què ens pot donar un valor tan gran quan ho calculem, això? Bàsicament, fixeu-vos que aquest enllaç E2 té una capacitat molt baixa, només de 250 kilobits, molt baixa per valors actuals, però potser fa 10 anys era un valor, o fa una mica més, molt normal. I si avui baixar-nos una d'aquestes pel·lícules, que pot ser qüestió d'una hora o 2 hores, potser fa 10 anys era qüestió de 12 hores o fins i tot més. I veureu que aquest resultat va en aquesta línia, en aquesta direcció.